Moltes gràcies, presidenta. Molt honorable, membres del govern, diputades i diputats, eh, amics i amigues que ens acompanyen i, en general, la ciutadania que, que ens escolta, que ens acompanya en aquest debat, que és un debat important. I fins i tot podríem dir que és un debat transcendent, perquè el president de la Generalitat se sotmet a una qüestió de confiança. Val a dir que la continuïtat del seu govern estaria en qüestió. Aquest dubte, certament, sembla haver-se esvenit. La CUP, que havia fet trontollar la majoria governamental votant l'esmena a la totalitat dels pressupostos, ja ha anunciat que renovaria, en principi, la seva confiança al president Puigdemont. Per tant, podríem considerar, o algú podria considerar, que el debat està resolt d'en Tubi. Aleshores, estaríem davant d'un simple tràmit parlamentari? Nosaltres, francament, pensem que no. Pensem que no perquè hem arribat a una qüestió de confiança no pas per casualitat, ni això és un fet banal, i ahir el mateix president eh, ho assenyalava. I hem arribat a pocs mesos d'una accidentada i complicada investidura, ahir ho recordava també el president, i hem arribat perquè el govern no ha pogut mantenir la unitat de la seva majoria parlamentària al voltant de la llei més important, que és la dels pressupostos. I, això, i és això el que voldríem subratllar ha revelat unes contradiccions que segueixen vives i que sacsegen tota la vida política catalana. Més enllà que avui la majoria aconsegueixi reconduir aquesta crisi, roman plantejada la verdadera qüestió que importa a la ciutadania. És a dir, quin és el balanç de les polítiques promogudes des del govern des de fa un any, quin és el balanç del seu full de ruta i, sobretot, quines són les perspectives que se'ns proposen. Encetem una intensa seqüència de moments parlamentaris forts fins a final d'any. Una seqüència que comença avui amb la qüestió de confiança i que conclourà amb la discussió dels nous pressupostos passant pel debat de política general de la setmana vinent. Per nosaltres, que hem estat i som oposició d'esquerres al seu govern, no té sentit la disjuntiva que plantejava vostè ahir a la CUP, allò de dir si no esteu disposats a aprovar els pressupostos del govern, no cal que em voteu la qüestió de confiança. Nosaltres anirem, com diu el tòpic futbolístic, partit a partit. I per descomptat, sense signar xecs en blanc. Té tot el sentit del món, per tant, que plantegem ara i aquí aquestes preguntes. Què significa que s'hagi trencat la confiança? Per què es va trencar? Aquí demana el president la seva confiança i, finalment, per fer què, exactament? Cal recordar... <coughs> que l'ensopegada dels pressupostos va ser el colofó d'una interminable successió de votacions perdudes pel govern. Votacions en què la seva majoria es dividia, el ple del Parlament com a comissions. I és que aquesta majoria de, C de Junts pel Sí i la CUP ha estat presonera d'un relat que la vida ha anat posant a prova. La idea que la independència estava a tocar convidava a negar el conflicte social i ecològic que travessa el país en nom d'una fita imminent que permetria resoldre tots els problemes. I la primera dificultat va aparèixer el mateix 27 de setembre, quan les forces polítiques que volien fer d'aquelles eleccions un plebiscit el van perdre en els termes que elles mateixes havien plantejat. S'ha dit abastament, però aquest problema és latent i acompanya tota aquesta legislatura. No existeix, per tant, com es deia ahir, un mandat plebiscitari. No existeix, tot i haver assolit una majoria d'escons i amb ella la responsabilitat de governar una societat malmesa per anys de crisi i de polítiques d'austeritat dictades des de Brussel·les i Madrid, però abraçades també amb convicció pels precedents governs catalans. Tothom recorda el ple extraordinari sobre emergència social que el nostre grup parlamentari, Catalunya sí que es pot, va promoure conjuntament amb el PSC i sobre el compliment poc satisfactori de les resolucions del qual tindrem ocasió de parlar abastament en el debat de política general. Polarització de rendes, desigualtats creixents, uns índexs de pobresa alarmants i especialment cruels pel que fa als infants, un sofriment social inequívocament tenyit d'injustícia i de violència vers les dones. Les dades macroeconòmiques que exhibeix triomfant el govern del PP o els indicadors de creixement del PIB català, que sovint aboca el senyor Junqueras en aquesta cambra, ni poden ocultar aquesta realitat ni l'estan revertint. Perquè no hi ha canvis en el nostre model productiu que segueix sent extremadament vulnerable a les sotregades dels mercats financers. Perquè les dades optimistes que ens exhibeixen, se sostenen sobre un dolorós procés de devaluació interna, amb pèrdua de salaris, precarietat generalitzada de treballadors i treballadores pobres i sobre un mercat laboral degradat per unes reformes orientades a fragmentar el treball i a suscavar la capacitat negociadora dels sindicats. Així, les problemàtiques socials més punyents, els desequilibris territorials o les iniquitats de gènere s'han anat situant, s'han anat insinuant de manera insolent i tossuda en els nostres debats, tibant fràgil, les fràgils costures de la majoria. Cal recordar-los qui ha votat què i amb qui quan ha calgut, per exemple, pronunciar-se sobre el, el tancament de línies de P3, sobre els concerts amb escoles d'elit que s'agreguen per sexe, sobre la reversió de la privatització de TEL, o bé sobre projectes com Barcelona World o la fiscalitat que s'aplica als casinos. Cal recordar-los com van anar algunes sonades votacions, com aquella que va refusar l'admissió a tràmit de la ILP sobre educació, Tenen vostès el dia la comptabilitat de les vegades en què el vot de Junts pel Sí s'ha dividit? Dels cops en què la CUP ha votat amb l'oposició d'esquerres? De les ocasions, sempre per defensar privilegis d'estaments ben estants, en què Junts pel Sí ha anat de bracet amb el PP? I permetin recordar-me, perquè eh, recordar-los perquè ha estat esmentat aquí l'informe Bofill. Eh, l'informe Bofill té sobretot l'encert eh, i la duresa d'assenyalar que les desigualtats eh, justament en matèria d'equipaments escolars se situen i s'agreugen eh, pel que fa a les rendes i a, la, a les rendes familiars i als barris. És a dir, que allí on les inversions han minvat més i han fet més mal és justament a les zones més deprimides on, on les, on de famílies treballadores i amb rendes familiars més baixes. Els informes cal eh, citar-los tots també, és una mica com les declaracions. El fracàs dels pressupostos va tenir molt a veure amb el rebuig de les propostes que des de les esquerres es feien en matèria tributària. Propostes que demanaven, entre altres coses, una reforma de l'impost de successions, dels trams superiors de l'IRPF, una revisió de les deduccions fiscals. Val a dir que plantejaven la necessitat d'una política tributària més progressiva i distributiva, molt especialment amb l'objectiu d'implementar una renda garantida de ciutadania, renda garantida de ciutadania que segueix encallada, encara. I si hi ha gent, i és lògic i legítim, que té pressa per assolir determinades fites, nosaltres tenim molta pressa per combatre la pobresa. El fracàs d'aquells pressupostos té molt a veure també amb un fet que no perquè s'hagi esmentat no cal recordar, perquè efectivament se'n retreu constantment a l'oposició que no van votar aquests pressupostos. Però aquell fracàs té a veure amb el fet que els pressupostos es van voler discutir dins de la majoria dels 72, i així els hi va anar. Van apostar a obtenir el suport de la CUP i no el van tenir. Nosaltres no és que fórem convidats o no a la festa, fórem convidats a misses dites. I no en retregui que no vàrem votar els comptes del govern després d'això. I, sisplau, deixin de responsabilitzar-nos de no haver pogut de ser responsables, vaja, de no poder reduir llistes d'espera o de no poder atendre determinades urgències socials. Miri, aquí també hi ha un interessant document, que és l'informe eh, mensual d'execució que produeix el Departament de, del senyor Junqueras, eh? i l'anàlisi d'execució del pressupost del sector públic administratiu amb data del 31 de juliol del 2016. Eh? i que parla de l'execució doncs, de l'actual pressupost, del que està prorrogat, i que ens diu que el govern eh, 31 de juliol ha modificat els pressupostos vigents, els prorrogats, ampliant-los en 1.192 milions d'euros, 704 milions en modificacions de crèdit, 423 en nous crèdits i 65 en ampliacions. Més enllà de la distribució d'aquestes modificacions, això demostra que el govern té, malgrat tot, un important marge de maniobra per fer front a les seves responsabilitats. L'efecte desestabilitzador de les problemàtiques socials que nosaltres volem abocar aquí ens situa al vell mig del problema que volem discutir. Aquí, com a tota Europa, la pobresa i les desigualtats constitueixen la major amenaça per a la democràcia. Les necessitats aclaparadores de la supervivència quotidiana, l'erosió de drets i la dignitat soscavada expulsen un nombre ingent de ciutadanes i ciutadans de qualsevol vida política. I aquest és el primer principal problema democràtic que tenim plantejat. No podem imaginar noves quotes d'autogovern i de progrés nacional per Catalunya sense sergir el país des d'un compromís social en les polítiques públiques de govern. No podem concebre el progrés democràtic sense la participació decidida d'aquestes classes populars invisibles i maltractades sense la seva força. Així fou en el passat i així ha estat en la conquesta de les llibertats i en els avenços tan capdals que ha conegut Catalunya com en la, la immersió lingüística o el propi restabliment de la Generalitat Única connexió amb la legalitat republicana en els anys agitats de la transició. Tan agitats com que el moviment veïnal de Barcelona va fer caure tres alcaldes i Catalunya estava sacsejada per vagues generals que reivindicaven llibertats i drets socials. Sense aquesta força social serà impossible un nou avenç cap a l'autogovern, cap a una millor quota d'autogovern, sigui quina sigui la fita que ens proposem. Ve d'aquí el rerefons del trencament de la confiança. Com més impotència per respondre a l'emergència social mostrava la majoria, més gestos de ruptura li exigia la CUP per justificar que en formés part. I com més concessions feia la majoria en aquest sentit, més clarament apareixia el caràcter intransitable del full de ruta del 9N. Senzillament perquè el plantejament d'una desconnexió unilateral d'Espanya no pot aplegar ni la força social a Catalunya ni les simpaties i suports externs que serien necessaris per tirar-lo endavant. Ho han dit moltes vegades. El problema no és només que es vulgui desafiar l'Estat o desobeir-lo, sinó que es pretengui fer via declaracions, amb dispositius jurídics de dubtosa viabilitat, amb estructures de molt o més encara incert finançament, però per damunt de tot sense comptar amb la força social necessària. Val a dir, girant l'esquena una part decisiva de la pròpia societat catalana que és diversa, que és complexa. Aquesta és la realitat de la nostra nació. Una part substancial de la ciutadania o bé no desitja de cap manera la ruptura amb Espanya, o bé hi voldria tenir un millor encaix sense arribar a separar-se'n, o fins i tot té altres prioritats. Una part substancial de la nostra nació, doncs, no se sentiria cridada a una convocatòria sense garanties, sense debat real d'alternatives, sense normes clares i homologades una convocatòria percebuda com a predeterminada en el seu resultat i plena d'incerteses pel que fa a la seva hipotètica aplicació. Compte amb el que va ser el leitmotiv d'ahir de la compareixença del president, amb allò de referèndum o referèndum. Nosaltres saludem eh? que, que, que manifesti la determinació per la celebració d'un referèndum que nosaltres compartim com a objectiu, però compta eh, eh, que una data fixa o Eh, les presses no acabin desvirtuant el profund contingut democràtic de l'objectiu, de la convocatòria. Però abans permeti'm una puntualització abans de parlar del referèndum. Mireu, nosaltres hem estat sempre molt clars en la defensa de les llibertats i de les institucions catalanes. Des del principi hem denunciat temptatives del govern del PP de criminalitzar les reivindicacions sobiranistes, de dur a una via judicial i penal un conflicte que exigeix un abordatge polític i dialogant, i la temptativa de transformar el Tribunal Constitucional en una força de xoc al servei de l'executiu espanyol. Tot això ho hem denunciat i ho seguim denunciant. I en aquest sentit hem fet costat, dilluns passat el senyor Homs, abans el senyor Mas, a la senyora Rigau, a la senyora Joana Ortega, demà i quan calgui a la presidenta d'aquest Parlament i a la mesa d'aquest Parlament. Tanmateix hem d'alertar contra algunes veus que s'han sentit últimament i que semblaven voler jugar una mena d'estratègia d'atenció. Desafiem l'Estat fins a provocar la seva reacció irada, fins i tot la seva repressió, i així mobilitzarem el poble de Catalunya indignat a favor de la independència. I fins i tot molts d'aquells que no la volen es veuran obligats a alinear-se enfront de l'escomesa autoritària del govern espanyol. Alguns potser es creuen que això pot funcionar, d'altres talvolta pensin que seria una bona estratègia de creixement confiant en posar a temps el fre de mà. Però nosaltres fem una crida a la responsabilitat de tothom. Creguin-me, l'experiència històrica ho ha demostrat. Com pitjor, pitjor. Nosaltres pensem que és hora de depassar l'immobilisme, però també de refusar qualsevol fugida cap endavant. És hora de, de teixir, de construir una estratègia sobiranista guanyadora. President, ens va semblar molt interessant i positiu que plantegés ahir la proposta de reivindicar un referèndum pactat amb l'Estat donant veu a la ciutadania de Catalunya. Vé aquí una idea que nosaltres mai no hem deixat de defensar. Penseu, pensem tot el contrari, que el seu abandonament durant tot un període, en ser declarada pantalla passada, ha empetitit, en lloc d'enfortir-lo, el camp de la reivindicació democràtica nacional. Efectivament, aquest podria ser el punt de trobada d'una amplíssima majoria de la societat catalana, d'aquest 80% de la nostra ciutadania, que se sent profundament insatisfeta amb l'actual statu quo i és favorable a allò que s'ha anomenat el dret a decidir i que, més enllà de debats jurídics o semàntics, es refereix a la democràcia i, finalment, a l'autodeterminació d'una nació. Una, una consulta seguint estàndards internacionals reconeguda per tothom. Aquest podria ser el punt de trobada entre totes les sensibilitats desitjoses de desencallar el conflicte. Fins i tot aquelles que ara com ara no són partidàries d'un referèndum i aposten per endegar una reforma constitucional, haurien d'admetre la legitimitat i el caràcter democràtic de la proposta. El pronunciament de la nostra societat, nosaltres estem convençuts, acabarà sent indefugible. Tard o d'hora la ciutadania de Catalunya haurà de poder votar. D'una altra banda, aquells que de debò desitgen la independència de Catalunya haurien de ser els primers interessats a buscar una aliança amb altres forces per generar un escenari favorable de decisió democràtica. Perquè només així, només en un escenari de decisió democràtica compartida, l'opció de la independència pot arribar a guanyar el cor d'una majoria suficient i el reconeixement de tothom. No hi ha dreceres. En la proposta d'un referèndum ens trobem, president, però cal que siguem clars. Si creiem de debò que aquesta és la millor sortida democràtica per al conflicte, hem de treballar seriosament per fer-la possible. Si ens creiem la proposta, cal que esdevingui no només una demanda del govern de la Generalitat, sinó la de demanda aixordadora de la societat civil catalana. Cal vestir un marc ampli de trobada entre sindicats, moviments veïnals, col·legis professionals, món de la cultura, universitats, entitats diverses. Caldrà debatre plegats una estratègia de mobilització a favor de la consulta i caldrà trebar complicitats arreu, fer avançar pas a pas la proposta, guanyar la batalla de l'opinió pública. El que no seria admissible fora actuar de tal manera que el rebuig estigués garantit d'entubi per poder tornar a entonar la cantarella que amb Espanya no hi ha res a fer. Volem un referèndum útil, que tingui efectes jurídics i polítics. I això depèn de la seva acceptació per totes les parts implicades i pel conjunt de la societat catalana, i no només per aquella que vol la independència. Això depèn del reconeixement de la consulta per part de la Unió Europea i de la comunitat internacional. I això depèn, sobretot, de la massiva participació de la ciutadania. I aquesta exigència d'un referèndum eficaç, reconegut, un referèndum amb totes les garanties, és vàlida aquesta exigència tant si el referèndum es pensa pel 20 de març, pel 15 de setembre, com pel dia de la Mercè. Aquesta sí que és una exigència que no té data de caducitat. Les coses canvien construint correlacions de força i escenaris favorables. Ja sabem que la consecució d'un referèndum és difícil, molt difícil, però mentre no pleguem prou forces per obtenir-lo, molt més remota i inversemblant és encara la possibilitat d'assolir la independència per una altra via. Només en la intersecció del dret a decidir és possible construir una majoria social capaç de fer bascular l'actual situació de bloqueig democràtic. Només des del gir decidit de les polítiques públiques cap a la justícia social i mediambiental i de gènere és possible donar cohesió i empenta a aquesta majoria social. Aquesta és l'articulació viva, concreta, dinàmica, entre drets nacionals i progrés social que reivindiquem des de la nostra tradició del catalanisme popular d'esquerres i que l'exigència del referèndum posa més que mai a l'ordre del dia. Defugim, per tant, falses polèmiques sobre camins suposadament directes o bé impossibles, defugim els prejudicis que ens divideixen, perquè la nació catalana és diversa, però defugim també els prejudicis que ja ens aïllen. Espanya és irreformable, Espanya no canviarà mai. Quants cops hem sentit en aquesta cambra aquestes frases? Tots els països del món han conegut nombroses transformacions, diverses formes d'estat, diferents règims i governs. Espanya i Catalunya no són pas un illot d'immobilisme enmig d'una civilització europea en crisi. No hi ha una Espanya eterna enfrontada avui com fa tres segles a una Catalunya igual a si mateixa des de l'època de Jaume I. Espanya està canviant, Ahir es deia vostè, president, entristit davant el que anomenava el sidral federal de què era objecte Pedro Sánchez pel fet d'haver volgut encetar un diàleg amb les forces sobiranistes catalanes. Permeti'm dir-li que, més que entristit, com a persona d'esquerres i com a demòcrata, em sento colpit i indignat davant el que està funcionant com una mena de cop d'estat en el si del PSOE, promogut des dels grans poders econòmics i mediàtics per barrar el pas a un possible govern progressista. Milions de persones, arreu de l'Estat, de gent treballadora, joves, dones, pensionistes, no es mereixen haver de suportar un altre mandat de Mariano Rajoy. Des d'aquest punt de vista, nosaltres ho diem amb tota, amb tota claredat. Si hi ha la possibilitat d'afavorir i de promoure un govern progressista, un govern de canvi presidit per, per Pedro Sánchez, liderat pel PSOE a Madrid, tots els esforços han de ser fets perquè això sigui possible. Sabem que les dificultats seran moltes i les limitacions també, però jo crec que Catalunya guanyaria molt més debatent de les seves reivindicacions, discutint fins i tot d'allò amb què no està d'acord Pedro Sánchez, amb un govern dialogant que no pas enfrontant-se amb un mur de ciment com seria un govern renovat del PP ferotjament anticatalanista. Però aquesta mateixa virulència de l'establishment demostra fins a quin punt la situació està canviant a Espanya. I que aquesta situació canvi, com en els anys de la transició, té molt a veure amb les exigències democràtiques de la societat civil catalana. I al mateix temps, com fou també el cas aleshores, aquestes no són alienes als moviments que es produeixen en el sí de la societat espanyola. La sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut va certificar la ruptura d'un cert pacte territorial i l'esgotament de l'estat de les autonomies. Però, menys d'un any després, el 15M palesava arreu de l'Estat el trencament dels grans consensos socials de la transició. Tots els estaments socials es trobaren confrontats a una crua realitat que desmentia la promesa d'uns estàndards sostinguts de benestar. Caiguda de salaris, atur, joves condemnats a l'exili, classes mitjanes adonant-se que la pobresa trucava també a la porta de casa seva. Una situació en què la corrupció esdevenia visible, insuportable i l'arquitectura política heretada de la transició quedava irremaiablement tocada. Les vagues generals, les marees, les lluites en defensa de la sanitat i dels serveis públics, les mobilitzacions contra l'ONCE o en defensa dels drets civils que han marcat aquests anys no són en absolut aliens al repte democràtic plantejat des de la societat catalana la nova geografia política sorgida de les últimes eleccions generals, però també dels comissis que hem vist aquests dies, aquest últim diumenge, a Euskadi i Galícia, demostren que els canvis que s'estan produint en la profunditat de la societat espanyola cerquen per tantejos successius una expressió política pròpia. Els grans partits tradicionals pateixen desgast, les majories absolutes es trenquen i rompen noves formacions. Algunes, com la que, que representa els nostres companys de Podem i de les confluències que les acompanyen, sostingudes per milions de vots que no només impugnen el neoliberalisme fallit i la governança corrupta de la dreta, sinó que fan bandera de la realitat plurinacional d'Espanya. I això sí és un canvi. Això representa un canvi extraordinari en relació a les últimes dècades, però representa sobretot l'anunci dels nous temps que s'atancen. Tot aquest trasbals ha derivat avui en una crisi política inèdita, bloquejant la formació d'un nou govern a Espanya. I Catalunya és el cor d'aquesta crisi. La demagogia anticatalanista del PP, que ha estat durant anys el seu gran fons de comerç, esdevé ara determinant per mirar de conservar el poder. No és casual, per tant, l'ofensiva per dislocar el PSOE quan el seu equip dirigent ha mirat cap als partits bascos i catalans cercant suports per configurar una alternativa. Aquesta crisi del PSOE, que ahir feia titular, sembla allunyar possibles escenaris de diàleg. És cert, i sembla anunciar-ne de confrontació si d'una manera o d'una altra el PP acabés conservant el govern de l'Estat. Però en qualsevol cas, tots els escenaris seran d'inestabilitat. Ningú podrà governar Espanya sense donar una resposta al repte democràtic que planteja Catalunya. Ningú. Catalunya i Espanya estan avui més interconnectades que mai. És hora de teixir complicitats i nosaltres hi estem decidits a contribuir amb totes les nostres forces. El problema català ja és el cor de la crisi de governabilitat d'Espanya. Ara, Catalunya ha de ficar-se al cor de tota aquesta gent que comparteix amb nosaltres els mateixos anells de progrés social i de llibertat. Això també forma part del repte i de la lluita per aconseguir un referèndum. Bé, president, vam escoltar ahir el, el seu full de ruta, i les inflexions que hi ja ha introduït. Crec que haver exposat amb claredat on veiem punts de contacte amb la idea i la reivindicació d'un referèndum que nosaltres ens creiem i que nosaltres el formulem en els termes de referèndum amb garanties o referèndum amb garanties, sí o sí. Eh, referèndum reconegut, sí o sí referèndum eh, que aplegui el consens de la societat catalana sí o sí. Aquestes són les veritables alternatives. Mm? Perquè pensem i insistim que qualsevol eh, derrapatge cap a, cap a una via unilateral afabliria el moviment democràtic i la reivindicació de, de Catalunya. Nosaltres li voldríem recordar el que més d'un cop ens ha dit, eh, ha dit a Catalunya, com, com a savi consell, si es pot dir així, eh, l'Àlex Salmon, que aconse ha aconsellat treballar amb eh, insistència, amb perseverança i sense deixar-se endur per les presses. Les presses són males conselleres, però sobretot les presses de vegades aconsellen polítiques errònies. I això és el que estem discutint ara. Quina estratègia sobiranista pot desencallar aquesta situació i pot eh, dur-nos a un escenari en què els drets democràtics de Catalunya es puguin fer valer i no a una situació de bloqueig o d'empat infinit, com es deia abans. Que acaba exposat doncs, aquestes eh, interseccions i també els nostres profuns desacords eh, eh que tenen a veure amb la governança, amb l'orientació, amb les polítiques que ha seguit la majoria i que ha seguit el seu, el seu govern. Tot plegat, per tant, referit a la governança de la Generalitat, no modifica en, aquesta, en aquest debat de confiança la nostra condició d'oposició d'esquerres a l'executiu que vostè encapçala. I en aquest sentit no serà una sorpresa que el nostre vot eh, eh, sigui negatiu a la qüestió de confiança i, i en els termes en què s'ha plantejat. Romanen per nosaltres massa incerteses, encara no sabem, per exemple, res dels nous pressupostos, tot i que les indicacions eh, les primeres indicacions que semblen aparèixer doncs, eh, ens preocupen i, com us deia en principi, no podem signar xecs en blanc. Permetim que s'obrari tanmateix que el com que és per nosaltres important en aquest debat i que justificaria només aquest fet que aquest debat es produeixi. I és que som sensibles realment a les modulacions del seu discurs en, el, en, la, en la mesura que obren possibles espais d'entesa. Nosaltres li demanem, president, d'explorar-los, d'explorar-los de manera lleial. Tenim per davant un debat de política general i tindrem ben aviat aquest debat de pressupostos, que ens preocupa, que segur que serà difícil, però el tindrem. I tenim una situació política europea, espanyola, complexa, plena de reptes i d'incerteses, davant de la qual el Parlament de Catalunya també haurà de prendre la paraula. Pensem que si el Parlament de Catalunya esdevé un marc de diàleg, de confrontació democràtica, d'estratègies de país, això és ja una molt bona notícia. Més enllà del nostre vot, que és un i necessàriament taxatiu, sàpiga, president, que li agraïm l'esforç d'obrir aquest diàleg que va fer vostè a la presentació d'ahir. Per tant, seguim. Moltes gràcies.